Mireu, avui us ensenyarem a fer una màscara amb aquesta ouera que us ensenyo. Necessitarem aquesta ouera, retallar-la i pintura i una grapadora. Mireu, la retallarem així, fent la forma com si fos d'una màscara, els ulls i aquest pic al nas. I ara retallarem la part del mig que seran els ulls, per on podem posar els ulls. Veieu que hi ha dos forats? Per aquí es veuen els ulls i després la part que és més la punta seria el nas. I ara comencem a pintar. Un cop ja l'hem pintat, la deixem assecar i quan estigui seca podrem decorar-la una miqueta. Mireu, jo ara la decoraré amb uns puntets de color verd. Molt bé, i ara el que farem és posar el cordill per poder-nos posar la màscara. Agafarem el cordill i el posarem així i amb una grapadora graparem el cordill a la màscara. Veieu? I ara farem l'altra banda, posarem el cordill i graparem amb la grapadora. I ja tindrem la nostra màscara. Veieu que xula? Recordeu que el cordill us l'haureu de posar a la vostra mida perquè us quedi ben posada la màscara, sí? Que vagi molt bé aquesta supermàscara. Mireu com m'ha quedat. Ara us toca a vosaltres. Que vagi molt bé!